Bé, avui serà a 2:15, com dèiem. Bé, fa 100 anys la ràdio es feia de manera molt diferent. Quan feien ficcions radiofòniques, segurament gran part dels sons que ara es fan molts amb ordinador, no tots, molts amb ordinador, no es podien fer. I es feien d'una manera que coneix molt bé el nostre convidat, que és el Quico Vidal. Què tal? Hola, què tal? Com estàs? Badaloní, que és Foley Artist. Foley Artist, correcte. El Quico és curiós perquè el teu avi, si no m'equivoco, el Joan Vidal Prat, va ser la persona que va muntar les instal·lacions de Ràdio Badalona i també les de Ràdio Barcelona, oi? Exacte, va ser soci. I el teu pare va muntar Ràdio Ciutat de Badalona. O va ajudar a muntar? El meu pare va muntar ràdio, el que és Ràdio Miramar. Ràdio Miramar. Primer era Ràdio Badalona, després va ser Ràdio Miramar. I el meu germà va ser el que va muntar Ràdio Ciutat. Ràdio Ciutat de Badalona, que en aquell moment estava jo treballant amb el meu germà. O sigui que jo també vaig participar en la... Per tant, tota la teva vida lligada a la ràdio i després al so, Quico. Sí, diguem-ne que del besavi, que entra en el món de l'electricitat, amb una lampisteria, el seu fill, que es posa en contacte amb l'època, amb Marconi, que entra dintre del que són les ondes de ràdio, el meu pare, que treballa en la ràdio, i el meu germà, que també està implicat amb la ràdio, i jo també, amb el so, tot és so. Tu ets Foley Artist. Foley Artist. Foley Artist. Què fa el Foley Artist? Perquè el Foley Artist, dèiem, de fa 100 anys com es feia a la ràdio, però el Foley Artist, a dia d'avui, al cinema treballa. De fet, tu has rebut un premi de l'Acadèmia de Cinema, per això. Exacte, del Motion Pictures, correcte. El Foley Artist és la interpretació del so que fan els personatges, no els ocells que hi han donant voltes per allà, ni els motors dels cotxes, sinó específicament els personatges, els sorolls que ells fan durant tots els moviments que fan davant de la càmera. Per què s'han de fer aquests, o per què es fan aquests sorolls? Ja d'entrada podem veure que el canvi d'idioma ja és un hàndicap a tenir en compte. Vull dir que si el personatge parla en anglès i li has de canviar l'idioma i parlarà en català, vol dir que tots els sorolls que aquella persona està fent mentre es parla se'n van fora i s'han de fer. En pel·lícules de dibuixos animats és evident que els dibuixos no fan soroll, per tant està clar que el treball, la feina del Foley Artist és il·lustrar tots aquests sorolls que els dibuixos necessiten, no? Clar, segurament fa 100 anys, quan la ràdio feia aquelles ficcions, eren els primers Foley Artists sense saber-ho, no? Perquè segur que feien molt dels sorolls, els havien de fer, com veurem ara, davant del micro. Davant del micro, exactament. O sigui, el 29 canvia la panoràmica i és a dir, del so mut passem a les pel·lícules sonores, i a partir d'aquí es planteja la figura del Foley, de l'efectista, que porta el nom de Foley, que Foley és un apellido, perquè un tal Jack Donovan Foley va ser un dels primers efectistes que va entrar a Hollywood a treballar dintre del cinema. Als Estats Units són molt típics amb això, i a la professió, com s'ha de dir aquesta professió? I li van fotre el nom de Foley, d'aquest senyor, com li haguessin pogut posar Garcia. Però que en deuen haver-hi 4 de Foley Artists, no? N'hi ha uns quants, sí. Sí? Cada vegada més, sí. Doncs és una afició, o sigui, un ofici molt poc conegut. És un ofici molt poc conegut perquè quan menys es noti el que fem, millor. Millor. Explica'm perquè la gent ho vegi des de casa què fa un Foley Artist, per exemple. Un Foley Artist fa, d'entrada, tots els personatges caminen sobre d'un terra. Llavors, cada terra és diferent. Pot ser de plàstic, pot ser de fusta, pot ser de totxana, pot ser de terra, d'herba, de césped. Imagineu-vos tota la quantitat i varietat de terres que hi ha. Les petjades dels actors, nosaltres les doblem. O sigui, quan l'actor camina... Us poseu davant del micròfon i camineu. I nosaltres caminem al compàs del personatge i li posem els sorolls dels peus, tant si és un nen, si és una nena, si és un senyor, si és un vell, si porta tacons, si porta goma, entens? Vull dir que busquem la sabata, adaptem la sabata, etc. Al mateix temps que el personatge ja el tenim mogut i es mou per una superfície, com que la pantalla de cine acosta molt al personatge i te l'enquadra amb un 35 mil·límetres a dintre d'un cinema i és molt gran, tots els seus moviments, totes les seves robes, tot el que ell belluga, també s'ha de moure. O sigui, es tracta de moure a l'aire, no? I al mateix temps, tot el que van tocant, que si s'entopen amb una paret, que si cauen a terra, que si agafen un paper... Una tassa de cafè, que si s'estan abanicant allò... Qualsevol cosa que facin és susceptible que nosaltres li fem soroll. I podem posar un exemple amb això que portem? Sí, per exemple, si tu agafes una mica d'una cinta magnètica, perquè en aquest cas la ficció
és aquesta, vull dir, no fem les coses amb la realitat, sinó que busquem solucions el més pràctiques possibles. Per exemple, amb una cinta magnètica, vull dir, fem les petjades de la gent quan caminen. Sí? Costa del micròfon, en diuen? Que fort. Però en vez de fer-ho ara, jo ho estic fent amb les mans, el que en aquest cas en l'estudi, això ho posaria a terra i jo caminaria per sobre de les herbes. Per exemple, suposem que volem fer un foc, per dir alguna cosa. Un foc? Un foc, agafaries un tros de drap, i al mateix temps que graves això amb una pista, tots ja sabem el que és una pista, amb una altra pista li faries el cruixit. Amb una mà faries això i amb l'altra... Curiós. Serien les dues pistes en acció, no treballant. Per exemple, jo què sé, a vegades ens diuen, bueno, és que tu fas els passos del que porta el cavall, fas els passos del cavall, i a més, si en aquest cas treu l'espasa al cavaller, també fas l'espasa, no? Doncs llavors tenim el sistema clàssic que hem vist tota la vida, que són els dos cocos, que a partir d'aquí, posant-te'ls en el lloc adequat, ara aquí serà una mica complicat. On te'ls has de posar, els cocos? Doncs, per exemple, només a la vora del micro, no? Curiós. Llavors, al mateix temps que has fet el cavall i li has posat aquests cocos, amb una altra pista, i pots anar posant les riendes. Depèn del que faci el ginet, si es tira o no, però sempre hi ha un petit moviment de cadenetes. Això és difícil fer-ho perquè necessitaria tres mans alhora, no? Després, per exemple, jo què sé, que si obren, tanquen una porta, això, aquest petit element que ens serveix com per fer uns columpis d'un parc. Tu col·lecciones objectes que deus trobar per tot arreu? Per tot arreu, per tot arreu. Si aquest mateix objecte el poses aquí, sobre de la taula, o aquí millor... És una porta que s'obre i es tanca. Una porta que es tanca. Llavors, amb això vas fent diferents elements, no? Vull dir, per exemple, tens l'espasa d'un tio que surt... Això és una espasa? Sí, això seria l'espasa d'aquest que anava dalt del cavall, que ja ha baixat del cavall. O sigui, al moment en què et tocaria l'espasa seria més o menys això. Nosaltres el que fem és estem a davant de la pantalla. Clar, vosaltres us heu d'imaginar que mentre són això esteu veient les espases a la pantalla. Exacte, el que sempre hem de pensar és que jo estic veient una pantalla, estic veient un home o un qui sigui amb una espasa i en el moment en què ell li dona, jo intento coordinar-te. Posar-me en el lloc on ell toca. Evidentment, això al principi del cinema era molt complicat, tot i que es podia fer amb moviola, acabar-ho d'ajustar, ara és més senzill perquè amb l'ordenador els sons, una vegada gravats, els podem moure i acabar-los de col·locar en sincronia. Com ens queda poc temps, em pots fer la pistola? Allò del paper, que això ho he vist fer i és curiós. Bueno, això és una cosa que ve de l'època en què es feien aquí a Barcelona gran quantitat d'espagueti westerns. Anys 80, no? Els anys 80, exacte. Sergio Leone. Exacte. I vaig tindre l'oportunitat de conèixer jo era un nano, vull dir, era molt jovenet, però vaig conèixer uns xavals que eren més grans que jo, que venien d'Itàlia, eren uns germans italians, i feien les escopetes de les pel·lícules de l'oeste, no? I llavors, si fem memòria, aquells moments històrics en què anaven carregant i carregant, vull dir, a l'escopeta, ells van descobrir la manera de fer-ho i era amb un paper. I llavors, vull dir, era tan senzill com agafar un paper, fer com un canotet, així, i llavors quan el tenien aquí, es posaven aquí i feien això. I així carregant. I així feien les carregades d'escopeta. Tenien diversos cargolins d'aquests ja posats sobre la taula, i anaven veient la pel·lícula i inclús a vegades hi afegien alguna cosa amb la boca, també. Bé, hem d'acabar, però heu de saber que això que estem explicant aquí, que sembla una cosa rudimentària, es fa avui en dia, perquè tu has participat, Quico, a l'Orfanato, Mariposas Negras, El Espinazo del Diablo i La Sociedad de la Nieve, també.
fent coses com aquestes, que entenc que a postproducció o que amb els efectes de son es poden fer, i per tant tu completes aquesta part. Sí, ells en el rodatge tenen moltes limitacions, perquè estan rodant primer amb un plató moltes coses, després a la intempèrie a dalt, a Sierra Nevada, és difícil agafar un bon so, tot i que treien so, van gravar inclús petjades així, a grosso modo, per després poder-les posar, però la sala és el que ho acaba empaquetant tot, el que li dona el toque final, que tot acaba tenint un sentit, no? Quico Vidal, un plaer que hagis vingut fins aquí en un dia com ho Pic la Ràdio fa 100 anys i que haguem explicat aquesta professió, que tenim aquí un artista condecorat, com dèiem, per l'Acadèmia de Cinema Espanyol, oi? I un plaer que hagis vingut fins aquí amb tot això que t'hem fet portar. Moltes gràcies. Nosaltres ho deixem aquí, tornem demà a partir de les 9 de la nit. Gràcies, bona nit. Bona nit.